Atenção, menina, ouça aqui o seu horóscopo. Atenção, menina, ouça aqui o seu horóscopo. Bona tarda, Elisenda, benvinguda a Facte Estiu. Què tal? Bona tarda. Has vist quina marxa? Sí, veig que temes esotèrics diversos, no?, que ens donaran molt de sí. Amb Doncs què sí. començarem avui? Doncs mira, comencem amb els horòscops, com bé diu la cançoneta aquesta. Els horòscops és una cosa que té tothom, d'acord? Però no saps bé per què serveix. És com la melsa, que tothom la té, però diu, per què serveix la melsa? No sé, allà sí està. Allà hi és. Oi? Sí, és una meravella. Bé, doncs, segons el dia que hem nascut, tenim un horòscop o en tenim un altre. Sí, I no passa. conec ningú que no sàpiga quin horòscop és. Sí, no, d'horòscop encara el tenim controlat. Ara, l'ascendent i com la influència... Això t'has de gastar els quartos i has d'anar que et facin una carta astral. Ah, clar, Elisabet, clar. Ja la farem. Exacte, aleshores, és una cosa que tothom sap que la té, tothom sap quin horòscop és, però que ningú no es creu. Sí, perquè, clar, sobretot les coses negatives les intentem abolir, oi? Sí, i les positives a vegades també, Perquè els catalans ja ho tenim, això, que tanta alegria tampoc no és bo. És veritat, ens tira el masoquisme. Sí, guanya el Barça a la Champions. Sí, bueno, però l'any que ve què? Oi que sí? Doncs el tema està amb això, no? Aleshores, avui us porto els horòscops que serveixen per aquesta setmana i valen fins aquest divendres. A partir de dissabte, que cadascú s'espavili, Mira, com que no hi serem, ja ens va bé, saps? Bueno, no hi serem. Vull dir, factor estiu, el cap de setmana. pensava que volies dir vius. Nosaltres. De 4 a 7 no hi haurà factor estiu, hi haurà altres propostes. I altra gent, clar. Bé, doncs aquests horòscops me'ls he copiat d'una senyora que surt en una cadena que no diré que és Telecinco, d'acord? No. Llavors me'ls copiaré tots. Llavors, si et sembla, Albert, fes un canvi així de sintonia i posem-nos seriosos, que la cosa s'ho val. A veure, i amb què? Oita, música d'horòscops, què et sembla? Estem posant místics, Bé, doncs bé, això val per tots, això que us vaig explicar val per tots els signes, perquè és la definició de com estan els astres aquesta setmana. Atenció, el Sol va ingressar al signe de Lleó el dia 23, ja fa uns dies d'això, i va remarcar la nostra vitalitat i passió. Per això la vida social serà intensa i estarem plens d'optimisme. La lluna minvant o decreixent ens portarà canvis positius. Què vol dir això, Reina Mora? Home, que ve la bona vida, no? La Sí. vidassa que dèiem abans dels estiuets d'abans. Sí, Sodoma i Gomorra i les valls d'Andorra, per dir-ho bé. Això serà un camp piqui pugui, una cosa maca de veure. Dit d'una altra manera, a l'estiu tot a cuca viu. Que és maco? Sí, Molt, aquesta és més nostrada, molt. sí. Bé, doncs això és una cosa general per tothom i ara, si et sembla, anem signe per signe. Què ets tu? Jo peixos. Anem directe Peixos. al meu, que bé. No, Això és personalitzat. Res, personalitzat totalment, però després els peixos... Ui, em sembla que ho tens tan magre aquesta setmana, Elisabet. Oh, no m'ho diguis. Sí. Començarem pels Àries, aviam. Diu, t'esperen uns dies de caos i destrucció. Semblen piqueres, Però la teva capacitat per ser endreçat o endreçada impedirà que les coses arribin a una situació pitjor. O sigui, que vindrà la sogra a passar les vacances a casa teva, t'ho mourà tot de lloc, perquè això ho fan les sogres, És allò, nena, t'ajudo a passar la pols. No m'ajudi! Escalofriantes imágenes. Macabro, saps? Una cosa terrible. Sí. Dantesco. Ja ens ho imaginem a casa dels Àries, que haurà de tot i no només els dilubis dels dissabtes. Sí, pedra foguera, Bé, en l'amor també pinten magres, els Àries ho tenen malament. Pots tenir pujades i baixades. Normal, clar, amb la sogra a casa tu diràs què has de fer, no?, amb l'amor. Bé, doncs, Taure, anirem a aquest signe. Tindràs molta sort, Molt bé, els Taure. Taures. Sí. Un consell pels Taure, vés al bingo o vés al gran dictat a veure si ets capaç de lletrejar Digitígrat. Digitígrat, D-I-G-I-T-R... Sí. Ves que no ets capaç? Òscar Dalmau, ajuda'ns. Que hi vagi un Taure, de veritat, que segur que ho aconseguirà. Bessons, disfrutaràs molt de la vida i podràs aconseguir el que vulguis. La teva contribució serà crucial per ajudar un amic a trobar feina. I ja que hi ets, que m'ajudin a fer una mudança que me'n cau una en 4 dies. La teva, allà, a premiar. Sí. Clar, que vinguin, home, i ja està. Mira, tots els bessons allà, fent la conga. Molt maco. Bessons, sí, fem un petit parèntesi per també demanar trucades si algun horòscop en concret vol saber el seu futur, 93201 74 74. Que ens l'inventarem. No és que estiguem fent un horòscop a domicili i una consulta astrològica, però sí sembla. Sí sembla, exacte. Vinga, anem pels cranc. El Sol ha abandonat el teu signe, Quina mala sort. Però ha deixat una estela màgica que et protegirà. L'amor serà un oasi per a tu. Això és un drama, Elisabet. Sí, amb els crancs. És un drama... Que tenen unes bones urpes. Sí, unes bones pinces. Sí. Per pessigar segons què, no direm el què, però les tenen. Llavors, l'amor serà un oasi. Quin avorriment de crancs a l'estiu. Un oasi d'amor. Res, se'l poden quedar. No, però ara, com que plou tant, potser... També que van humits, els crancs. Molt bé. Lleó,
Aquests ho tenen millor que mai, Els lleons són una cosa bàrbara de veure. Sí. Home, també és la seva època, no? Ara també, clar, n'hi ha molts que ja han complert els seus anys. Clar, i aquí entrem en la seva, que vindria a ser astralment, no ho sé, ja t'ho diré un dia que m'informi millor. Busca la carta astral, la també buscaré. dels lleons. El sol va ingressar al vostre signe el dia 23 i esteu copeteu. És lo mas. És l'inici d'una època de prosperitat i renovació. És a dir, que si us voleu fer una operació de canvi de sexe, aprofita ara, reina. Lleons, sereu unes bones lleones. Unes bones lleones, exacte. Verge, el dia 28 Mercuri va entrar al vostre signe i va provocar que la comunicació fos més fluida. Tot flueix, Fes cas al teu cor i no te'n penediràs. Atenció, que deixo anar la tonteria. Si notes que s'accelera el teu cor i que se t'adorma un braç, fes-li cas que estàs tenint un atac i encara t'hauran d'enterrar. Això és verges. Sí, el loro. Balança, aquests dies et poden oferir la possibilitat de participar en un negoci pròsper i en futur. Estigues atent. Si et truca el senyor Camps i et diu que vol muntar una botiga de roba amb tu li dius que no, sobretot. Això no és pròsper ni... Ni que sigui allò biquinis i bermudes, no. No, perquè ves que no ho hagi robat. No ho sé, Però són coses que dic. Molt bé. Escorpí, estareu molt lluitadors i aquesta força us ajudarà a superar els obstacles de la vida. En l'amor hi trobareu serenor. Si hi ha algun escorpí solter a la sala, la servidora estarà encantada de conèixer-la, Exacte, sí. passi per aquí. Meravellós. El Sagitari. Són una gent molt centrada, el Sagitari. Sí. Tots els que conec són gent centrada. Mira, diu, l'entorn familiar t'alterarà una mica. Potes, com a mínim de tocar a terra i toquen. I toquen. Hauràs d'atendre moltes responsabilitats i això et crearà angoixa. Bé, doncs jo, si fos tu, Sagitari, que m'agrada molt dir a la gent pel seu horòscop, agafaria les maletes i marxaria a Kuala Lumpur i que et busquin, Allò... Ha de ser Kuala Lumpur, no pot ser allò... Perquè queda lluny. Bé, no te'n vagis a Vilafranca, perquè et trobaran de seguida. És tonteria. Capricorn, mala peça al taler. Ho portem malament. A la feina et demanen més responsabilitats. El que no sabem és si cobraràs el mateix perquè aquesta senyora no ho ha sabut dir, la de Telecinco, I en l'amor hauràs de pensar si segueixes pel mateix camí o te'n vas amb un mosso o una rossa que t'agradi més. Ja ho veus, se't gira la feina. I aquí la feina va buscada. Sí. Aquari, deixa de menjar-te el cap amb coses que no depenen de tu. Ja ho farà el Capricorn, que li venen uns dies. Sí, pobrets meus. En l'amor aniràs de sorpresa en sorpresa. O sigui que rebregaràs de valent. Felicitats. Protecció i seny. Si hi ha algun aquari a la sala, la servidora també estarà encantada de conèixer-lo. Sagitaris? Sí, que aixequen la mà, no? L'Albert. Sí, per aquí dins l'Albert i per allà sembla que el Carles Sánchez de mancances i Sagitari. També, va mancat, Aquari, també. Perdó. Peixos, mira, reina, t'ha tocat. Sí, diu... Aquí un moment de silenci, sisplau. Sí. Silenci a la sala. Fem-ho bé, aquí. Aviam, peixos, Elisabet. Escolta, reina, diu, d'aquí molt poc... Això, amb rever. D'aquí molt poc temps, la teva vida serà tranquil·la i pacífica, Elisabet. D'aquí un temps vol dir d'aquí 5 setmanes? No. O d'aquí 10 minuts. Després del factor? Un temps. Sí. Tranquil·la i pacífica, Seràs un rotllo, reina meva. No et voldran ni les tietes que van als bingos diumenges a la tarda. Quina desgràcia, també la teva. Ni la tieta que m'ho està dient. És que és terrible, això, Ufiuc, que dius... Qui és Ufiuc? No ho sé, no conec ningú. Sí, incorporem un número 13, que no per això de mala estrugança, que és aquest Ufiuc. Sí. Primer has de saber si ets Ufiuc i quan ho sàpigues llavors et diré com ho tens de l'horòscop. I com se n'ha de fer? Quin formulari hem d'omplir? No cap, que li preguntin a la senyora aquesta de Telecinco, que potser els hi diu, no en tinc ni idea. Bé, és un nou element, no?, que va... Sí. Bueno, de fet, una vegada vaig tenir una conversa amb Rapel, i això no és mentida, i em va explicar que Ufiuc existeix des de l'inici dels temps. Temps immemorials. I que quin descobriment més tonto també, saps? Vull dir, descobrir... El Rapel encara corre pels llocs? Haurien de fer una secció de gent si és viva o morta, perquè hi ha gent que està en el llindar i no se sap mai, saps què vull dir? Que dius, aquest... No, i sempre hi ha els retorns, com per exemple el Padre Apeles està retornant. Exacte. Demà crec que en parlarem amb Bernat de Déu. Sí? Oh, que aquestes aparicions del més enllà i del més cap aquí. Una cosa et diré, Elisabet. Tu ves al tanto per aquí a Barcelona un dia no et fiquis en un carreró fosc i et surti el Padre Apeles en una cantonada, que no ho expliques. Això que corre més a prop del que ens pensem. No ho expliques, això, Ai, Elisenda, però ha quedat molt clar, Ha quedat molt clar que encara, allò, a més de portar-nos novetats pel que fa als astres... Sí. Ens portaràs quelcom més. Sí, i avui... Allò, no, la cirereta del pastís. Oh, que maco t'ha quedat això. Doncs sí, avui tenim una cosa molt interessant i és que cada setmana portaré l'horòscop d'un famós o personatge històric. Sí, i aquesta setmana... Això? Sí, és molt maco. Aquesta setmana li ha tocat el torn a aquesta dona. There's a hero. If you look inside your heart, you don't have to be afraid of what you are. There's an answer.
portat una bossa per si vols descanviar la passeta. Fa com por, no? Sí. Una mica? Sí, fa por. Doncs bé, la Maria Carey és Àries, i no sé si això l'ha ajudat en la seva carrera professional. A nosaltres segur que no massa. Home, si tenim en compte que els Àries, precisament, els esperen uns dies de caos i destrucció, sí. Mariah Carey, prepara't pel pitjor. A tanto que quan comenci a destruir la Carey ja cal que ens calcem, La fi del món el 2012 serà cosa de riure. No, que ara és mama i ara l'hem de deixar fer. Sí, bueno, pobra criatura també, ja t'ho dic ara. Bé, agafeu-vos fort. Se sap que el Sol, Mercuri i Venus, a la casa 10 del que vindria a ser la Maria, auguraven el seu èxit i el seu reconeixement. Que fort, Que fort. Jo tinc por. És més. És que no em toca... Anava a dir una barbaritat, és igual, no la diré. La Lluna en conjunció amb Neptú, que m'agafarà la risa tonta. Li dona grans... És molt forta, tonteria. Ai, molt. Diu que la Lluna en conjunció amb Neptú li dona grans qualitats artístiques i una veu extraordinària. Molt bé, només hi ha una cosa que no va saber triar bé la Maria a l'hora de néixer, i és el bon gust a l'hora de vestir-se. On va aquesta dona vestida sempre amb aquelles licres ben justes i brillants? Que la Maria ens passeja pels carrers de Wisconsin i ens la veiem des de Mata de Pera, que la veus. Però és que això es porta. Però això és Beyoncé, això és... Ja, però la Beyoncé té una classe, aquesta noia sembla que hagi anat al Cepo, saps, a vestir-se, que dius, d'on te surts? D'on te surt aquesta mossa? No ens agrada gens. Bé, doncs per la propera vida, Maria... Sou palàries, L'Àries ja ho té, oi, això? Per la propera vida, que ho sàpigues una mica més discreteta, no et farà cap mal. I per acabar, estimada Elisabet, tenim temps per acabar, per rematar-ho? Sí? Pensa que l'estiueig ha donat de si molt i l'Anna aquí està per corroborar-ho. Doncs ho corroboro. Però mira, la Mariah Carey tindria uns estiuejos de licra de malla tupida. Però de fet he vingut perquè he sentit que heu repassat el meu signe, però no m'ha quedat clar què m'espera aquesta setmana. Anna Iala, quin és el teu signe? Lleó, home, ho tens molt bé, perquè els lleons... Canvi de sexe no, encara? Sí. No m'ho plantejo, de moment. Doncs diu que estàs copetes, i l'inici d'una època de prosperitat i renovació se t'obrirà en breu. Però això... Aquesta setmana. Qui ho diu? Una senyora de Telecinco, que ho he copiat, això. No, però pensava que era una revelació. Aquest horòscop que apareix per tot arreu i no? No, és cert, és així, que no m'ho he inventat jo. Vull dir pensava, jo t'imaginava la nit mirant la lluna, esperant una inspiració divina per preparar... No. Sí. Saps què diuen? Què? Ara és una cosa esotèrica, això que us explicaré ara, però és veritat. Home, tens coneixença amb el rapel. Sí, home, i tant. Que si el senyor de les ulleres del revés. Sí. I també porta els vestits de la Maria Carey, el rapel. Unes talles més, però. Si vols tenir bona sort, el que has de fer és, a les nits de lluna plena, treure el que vindria a ser el cul per la finestra. Però, vull dir, el cul sense res, així, despullades com anem ara. Això ho diu el rapel? Sí. El que diuen els especialistes és que si et talles el cabell el dia que hi ha lluna plena, creix més ràpid. Sí, però no diuen res de treure el darrere per la finestra. No ho sé, hi ha qui té... És igual. Doncs això diuen. Pèl al cap i... Què has dit, pelaón? No, que dic que parlàvem d'això, del creixement del pèl. Bé, no sé si una cosa més amb la Mariah Carey. No, de la Maria no, però tenim un últim regalet. Un últim regalet. Sí, clar, que el que hem fet és com que sempre la gent ha de trucar aquests telèfons que fan pagar pels horòscops, oi? Doncs ara el que fem nosaltres és un servei al ciutadà i truquem nosaltres per donar l'horòscop a l'oient. Què et sembla? Això és una meravella, Home, això també ho haurem de patentar com en Jordi Galvez. No és il·legal ni res d'això, no? No, que jo sàpiga no, És gratuït, així que també, no? Llancem aquest missatge. Hem trucat a l'Antònia aquest matí. Posa'm l'Antònia, ja veuràs que és maco. Sí? Hola, bona tarda. Hola. Miri, jo sóc l'Elisenda, la truco de Catalunya Ràdio. L'agafo un bon moment? Sí, ¿de qué se trataba? Miri, li explico ràpidament. Des de Catalunya Ràdio aquest any estem fent un servei social i ens dediquem a facilitar-los el seu horòscop setmanal. I li ha tocat a vostè, què li sembla? Bueno, yo no soy muy amante de los horóscopos, No, ¿sabes? jo tampoc, però bueno, és per passar una miqueta l'estona. Què li sembla? Com se diu vostè, senyora? Sí, me llamo Antonia. Antònia, molt de gust, jo sóc l'Elisenda. Em podria dir el seu horòscop i jo ràpidament li dic com ho té per aquesta setmana? Tauro. Aviam. Doncs miri, ho té molt bé. Jo li llegeixo tal qual, Diu, tindràs molta sort. Les coses et posen així una miqueta de cara. Vostè com ho té amb jocs d'atzar, això d'anar al bingo i aquestes coses? No suelo hacer nada de eso. No hi va, doncs li aconsello que hi vagi aquesta setmana perquè encara replegarà la primera pela, Faci'm cas, de debò. I d'amor com ho porta últimament, això? Pues tampoco. Tampoc? Doncs també li aconsello que aquesta setmana es posi un bon escot i una bona faldilla curta, que jo li dic que aquesta setmana rebrega. Ja li dic jo que sí. Sí. Pot estar vostè ben contenta. I de diners com ho porta, aviam? Pues todo, pues como la inmensa mayoría de gente. Malament, mala peça al taler, oi?
un poquito. No pateixi, no pateixi. Aquesta setmana, bueno, li sortirà el sol per on vulgui i sí, però serà una cosa maca de veure, Feina, amor, la família, tots bé, també? Sí. Molt bé, me n'alegro moltíssim. Tots són Taure o només vostè? No, solamente yo. Només vostè, molt bé, molt bé. Perquè té fills, està casada? Sí, pero los hijos viven ya... Van a la seva, oi? Sí, claro, viven con su familia y todo eso. És que, de veritat, cria cuervos, que diuen? No, yo no digo eso. No? Bueno, me n'alegro força, No, yo en ese aspecto siempre estoy bien contenta. Clar que sí, així m'agrada. Doncs escolti'm, senyora, celebro donar-li bones notícies, que aquesta setmana ho disfruti. Ja li dic que a partir d'avui vostè és una dona nova i que aquest horòscop que li he donat serveix fins dilluns de la setmana que ve sobre 2:45 de la tarda. D'acord? Muy bien, estupendo, de acuerdo, gracias. Molt bé, vostè, Antònia, que passi bona tarda, Hasta luego. Apa, adéu-siau. Adéu, Antònia. Adéu, Antònia. Molt agradable, l'Antònia, Maca. S'ho ha cregut, tu. És que ha canviat des del moment en què l'has trucada fins al Que estava final. a punt de penjar. Sí. Ha fet allò, no? Un canvi vital. Sí, s'ha relaxat. Això és el poder dels Bé. astres. Sí, i és el poder també d'aquesta senyora de Telecinco que n'he pres molt mirant-me-la. I mira que maco, Ei, s'ha de parlar així. Persona vinent, canvia de canal, a veure si diuen el mateix. Sí. Ah, d'acord. No? Trobem D'acord. una altra versió dels astres. Sí. Tots tenim els mateixos astres? Oh, m'acabes de deixar ben mort ara mateix, No, busquem un Antoni, ara. Un Antoni, d'acord. No? A veure si el trobem. Sí, jo crec que sí. Sí. I Bé. que s'ho cregui, també. Sí, ja ho veieu, que aquí n'hi ha per gustos colors i també versions del nostre futur segons els nostres horòscops. Sí. Els horòscops. Sí. Els horòscops.